És fàcil vendre un producte, sembla, sobretot si tots els mupis de la ciutat presenten el teu producte i la teva cara, perquè són reflexes condicionats. Però la qüestió no és guanyar eleccions, la qüestió és governar. I això és molt important que la gent ho entengui. La qüestió és governar. I governar significa buscar solucions. I això no es aconsegueix amb líders carismàtics. Nosaltres ho veiem des de la meva àrea de polítiques socials. Si no tingués la sort d'haver conegut la gent de Càritas, de Creu Roja, de Ramon Noguera, si no teixíssim en el Consell Social, en el Consell Econòmic i Social, teixíssim amb 34 entitats, complicitats, això seria impossible. Doncs clar, el que no pot ser és que un conseller o un regidor sembli una persona que fa turisme a les Canàries i que acaba d'arribar i no sap en quin hotel està. És a dir, una persona que governi ha de tenir fonament i ha de generar aquestes complicitats. Això és una mica el que nosaltres volem dir a aquesta ciutat. Tenim idees. Jo pensava, ostres, els expliques el programa, però dic, compte, a les 8:45 de la nit, a part dels incondicionals, que alguns de vosaltres ho sou, d'altres sou condicionals, però no us he d'apretar excessivament, i els que us hem de passar a tots els candidats tampoc us vull fer una mala passada. Entre altres raons perquè sabem que el programa no és res, i és fum, si no hi ha voluntat política i capacitat de teixir complicitats. I és això el que jo us vull explicar. Perquè, si no, per què? Jo he pensat